crec que el 99% dels vídeos seran tot l'aire i no sentirà absolutament res. Bueno, estem ara dins l'edifici ARPA. És com l'auditori i pavelló d'ací de Reykjavik. Directament hem pujat a l'última planta. Així n'hi ha com un cartell de Björk. Això és espectacular. Ara està nevant més, Sí. I cada vez menos. Menys mal que hem passat el port d'Isella. Imagineu-vos això viscut ara mateix en directe. Mare de Déu. Així estem, parats en un caminet esperant que se fos un poc de dia o que hi haga un poc més de llum. I en teoria hi davant hi ha unes cascades espectaculars. Unes cascades, una. I així esperarem. Espectacular. Wow. Això és l'interior de darrere de la cascada. Behind the waterfall, behind the musgo. A mi igual te creen la grua, troben així. Ostres, mira, aquí estem. Hola! I ahí està la cascada, que no tenen misteri. Oh my god. L'airet de la matinada, del ric estiu, del ric estiu, del ric estiu. És el volcán que va surfar el 2010. No se pot entrar perquè és una carretera privada i tal. Però ahí està. La qüestió és estirar-se en totes els totes. Ahí está, vale. Oh my god. De petit, Ostres, pues la càmera estic portant-la a unes condicions extremes, Si aguanta això... Espectacular. Grava, anem a pujar. Sí, no, mira. Hay unas escaletes. Sí, esos escógrafos. Y voy a pujar allá. Voy a hacer un zoom. Esos son escaletes. Escaletes. I que estem pujant. I pugen hasta allà dalt. It's alright, and you can just walk like 1 meter up there and then come right to me. Pues esa es la cascada desde dalt.